Moltes gràcies, presidenta, i me consta que no n'hi ha esmenes a aquesta proposició. Preguntava perquè en això del ciberatac, la veritat és que ens ha pillat a tots una miqueta despistats. Fa algo més d'un any, jo mateixa vaig vindre a aquesta comissió amb una proposició no de llei que venia assignada per mi i per un altre portaveu adjunt que no era un altre que el propi Vicent Marsà. Efectivament, es tractava de l'augment de beques del menjador al 100%, d'eliminar el copago en les beques de menjador. Eixa va ser la primera proposta que vaig registrar com a diputada i gràcies a vostès, als membres d'esta comissió, també la primera proposta que vaig poder defendre i que va sortir aprovada per unanimitat. I com no podia ser d'una altra manera, l'increment pressupostari de beques de menjador en més de 10 milions d'euros per al curs escolar ja és una realitat, així com l'eliminació completa del copagament per a les famílies beneficiàries o l'extensió de beques a les famílies d'alumnat de 2-3 anys, que són també una realitat. Accions de la Conselleria d'Educació, de la qual enguany per primera volta s'han beneficiat més de 55.000 xiquets de manera íntegra, complint així amb la paraula donada i amb allò que reclamàvem en aquestes Corts i en aquesta comissió. I ara torne, així davant de vostès, amb una proposta semblant, la de garantir també la beca de menjador a l'alumnat infantil que pel fet de no haver oferta educativa en el seu municipi de residència han de ser escolaritzats en un altre municipi. I per cert, estem parlant tant de col·legis públics com de concertats, perquè ningú veja fantasmes, ni traga llençols blancs, ni arrossegue cadenes. Una beca íntegra, no com aquell copago que comportava la beca de menjador del Partit Popular. Anant a les xifres, és cert que el nombre de xiquets i famílies afectats no és molt elevat, per la qual cosa algú podia pensar que aquests casos realment no existeixen o són molt minoritaris, i erraria. Des de Compromís ho tenim clar, tant si la xifra és gran com menuda, es importen eixos menuts i volem garantir la igualtat en l'accés a l'educació. L'escolarització ha de ser gratuïta i amb aquesta proposta avancem per a que l'escola no costi un euro ni als ciutadans. Avancem en drets i avancem en garanties. I a Compromís també ens importa, i molt, el nostre territori i la seva vertebració. I aquesta proposta ajudaria aquelles persones que viuen als pobles rurals on tenen menys infraestructures que a les zones més urbanitzades del nostre país. Com sabran vostès, les persones de les comarques del nord estem molt preocupades per la despoblació dels nostres pobles de l'interior, que són una gran majoria. Afortunadament, sota aquesta línia de preocupació pel devenir i envelliment dels pobles menuts del País Valencià, el Consell ha anunciat un pla contra la despoblació que espere tinga entre tots i totes una bona acollida, perquè a les comarques del nord es fa moltíssima falta. I mentre això passa, no ens quedem de braços creuats. I si vostès volen, i així ho aproven, esta PNL de ben segur que serà atesa per la Conselleria d'Educació, perquè incloga en la futura convocatòria d'ajudes del menjador que ha de sortir en breu a aquells menors en cicle d'infantil de centres públics i concertats que són, diguem-ne, forçosos. Aquells que fins ara, al no cursar educació obligatòria, es trobaven en la paradoxa de tenir beca de transport però no de menjador. I això, òbviament, no hauria seguir passant. Moltes gràcies, senyories. Sí, en primer lloc, doncs, agrair als grups el seu suport, agrair a la diputada de Podem, que recorda aquesta socialització tan important dels menuts en el menjador, que en casa la veritat és molt més difícil, i després en la nostra vida adulta la veritat és que fem molta d'aquesta socialització a l'hora de menjar. Recordar-li a la diputada de Ciudadanos que l'arranjament escolar, l'arreglo, com ella diu, està ara en termini d'al·legacions, que aquests pobles als quals ella s'ha referit estan ara fent al·legacions i evidentment que els tindran en compte. Que no siguen tan agoreros, perquè després se peguen els nassos en la realitat i se'ls queda la cara roja. Esperen vostès una miqueta a veure què passa en l'arranjament, perquè estem acostumats a que vinguen, que vinguen, que vinguen, i que després del candid no siga el que passa. Respecte a la publicació de beques, l'any passat, és cert, es van publicar en juliol i reiterem les nostres disculpes tal com ho va fer el conseller. Però jo encara no he sentit disculpar-se a la que fora consellera d'Educació quan arribàrem en l'anterior legislatura a finals de setembre, senyories, sense llistat d'admesos. I la gent s'ho va passar molt malament. I recorde
que les beques, tal com ha dit la diputada dels socialistes, no solament se donaven d'octubre a maig. Hi van haver xiquets que en setembre encara no sabien si estaven admesos. I això passava dia sí, sí dia, no, també, en l'anterior legislatura. Respecte al Partit Popular, solament es dir que si tenen dubtes sobre la utilitat del que fem així, doncs ja sabem la resta de grups quina és la seva resposta. Agafar la porta i anar-se'n a la cafeteria. Aixa és la resposta del Partit Popular quan algú no els agrada. Així que llisquen, vostès ho han fet, així que llisquen bé allò que voten, les ordres a les que es fan referència, els requisits, etc. I per mi, si volen votar en contra, faig-ho. Si pensen que això és perdre el temps, faig-ho vostès. Però nosaltres en el 2012 ja reivindicàvem que solo uno de cada tres alumnos accede a una beca íntegra de comedor. Vostès en el 2012 van petindre un retall pressupostari en beques de menjador de 7 milions d'euros. Afortunadament, això no passa. I si no els agrada el que així se pretén, i si pensen vostès que això és perdre temps, agafen la porta, que ja ho han fet en més d'una ocasió. Moltes gràcies.